doncs estem molt contents d'haver tocat aquí, hem estat molt còmodes, el concert ha anat molt bé. Hem d'agrair molt als tècnics que ens han sonoritzat, perquè ha sonat molt maco, i a tota la gent que ha vingut. I després, doncs, bueno, dic que aquesta iniciativa ens sembla una molt bona proposta per continuar-la fent, sobretot. Ara em comentaven que segurament es podrien fer altres concerts d'aquesta manera com hem fet avui. Va sorgir sobretot perquè l'Associació de Veïns de Can Enric La Miranda i especialment l'Anna Fe, que és la filla de José María Fe, va venir a veure'ns i ens va proposar la idea de fer aquest cicle, que esperem que no sigui l'últim, sinó que hi hagi una continuïtat. I ens va semblar una idea molt interessant des de l'àrea de joventut, sobretot, i per la cultura, perquè creiem que la música és cultura i és cultura per totes les edats i per tots.